Capítol 1. Am enrevessat. Només hi havia un punt a Barcelona on els residents podien gestionar els tràmits del Departament d'Amabilitat. Era una petita oficina a la plaça de les Glòries que cada dia feiner rebia, només amb cita prèvia, aproximadament 250 persones, més alguns acompanyants, tot i que les estadístiques mostraven una mitjana de tot just 100 casos gestionats, encara que no resolts, al dia. Això significava que cadascun dels 5 funcionaris destinats al lloc tramitava, més o menys, un total de 20 expedients durant el seu torn de 6 hores davant del públic. També significava que uns 150 ciutadans al dia, com a mínim, veien esvaïdes les seves esperances de resoldre problemes burocràtics d'amabilitat absurds, el seu temps miserablement perdut i la seva paciència posada a prova severament. Per als afectats, era molt difícil entendre per què havien de sotmetre's a un procediment tan defectuós i humiliant gairebé a mitjans del segle XXI. Per la seva banda, l'administració, primer, defensava la necessitat del procés presencial precisament per la naturalesa personal de l'assumpte i, segon, justificava l'absurd i deficient rendiment elegant, com sempre, una manca de recursos i uns sistemes de gestió de serveis congestionats. Tothom sabia, però, que la manca de recursos era culpa de la corrupció endèmica dels càrrecs i els sistemes estaven bloquejats simplement perquè estaven mal dissenyats per professionals incompetents o barats. A més, durant la temporada de Nadal, el nivell mínim oficial d'amabilitat s'havia augmentat fins al 6è nivell, motiu pel qual els incidents d'incompliment s'havien disparat. «Espero que avui arribi el meu torn», va expressar l'Eric a l'home assegut al seu costat. «He estat venint tota la setmana i res», va comentar el subjecte abordat amb la dosi justa d'apatia. «Creuem els dits». L'origen de tot el desgavell es remuntava al 2025, quan la coalició que aleshores governava l'Ajuntament de Barcelona es va empescar del no-res una campanya per transformar la capital catalana en la «ciutat de l'amor», amb l'esperança de rebassar aquest dubtós honor no només a ciutats com Venècia i Verona a Itàlia, Agra a l'Índia, Iloilo a les Filipines i San Francisco als Estats Units d'Amèrica, sinó, fins i tot, a París a França. Per què una idea tan ridícula? Realment no importava. La justificació no podia ser el turisme, doncs tot el món ja sabia que els veritables barcelonins odien el turisme. Per tant, argumentaven que l'objectiu era millorar la qualitat de vida dels residents fomentant l'amabilitat, la cordialitat i la cortesia, i que això enfortiria tant la connexió humana com la dimensió social de la ciutat. No obstant això, tothom tenia clar que aquest projecte ximple i absurd era una excusa tan bona com qualsevol altra perquè els intermediaris habituals, amb la complicitat de l'alcalde, s'omplissin les butxaques a costa de les arques de la ciutat. Però la veritable complicació va arribar uns anys més tard, quan les troballes sobre indicadors biològics vinculats a les disposicions psicològiques humanes i el desenvolupament de dispositius capaços de monitoritzar-les amb precisió van permetre a diversos comitès d'experts determinar escales científiques per a la mesura de diferents atributs del caràcter, com ara l'amabilitat, l'optimisme o l'empatia. Així doncs, l'assignatura d'actitud personal es va definir com una combinació de les lectures d'aquests paràmetres per a un individu en un moment donat. I una cosa com aquesta assignatura d'actitud personal era el complement que la ciutat necessitava per convertir la seva campanya poca-solta d'amor en la situació més restrictiva des de la causada per la pandèmia de la Covid-19. Només que, en lloc de mascaretes i passaports de vacunació, el requisit per gaudir de la llibertat de moviment aleshores era una assignatura d'actitud personal en compliment amb els límits bàsics establerts per les ordenances de l'Ajuntament per a una convivència sana i amable. La veritat és que ningú es va prendre seriosament al principi ni els dispositius d'assignatura d'actitud personal,
que es van fer obligatoris i s'implantaven sota la pell, igual que els microxips d'identificació en animals de companyia, ni les regulacions municipals sobre interacció positiva. No obstant això, després d'una moratòria molt curta, totes les mesures coercitives i sancions contemplades al decret d'amabilitat van començar a aplicar-se estrictament, incloent-hi multes simples o arrestos domiciliaris per a les infraccions menys greus i l'expulsió del sòl urbà o la reclusió en institucions oficials de rehabilitació per a les infraccions greus. Sí, hi va haver una mínima revolta ciutadana, amb protestes, vagues, manifestacions i alguns disturbis. Però va ser ràpidament neutralitzada i els participants van ser simplement expulsats i vetats de per vida. En altres paraules, Barcelona només acollia persones atentes, amables, servicials i respectuoses, segons la ciència, i visitants, turistes i actors de l'economia, simpàtics o no, capaços de pagar un impost d'amabilitat corresponent que els eximia fins a cert punt del Codi de Conducta Local. També, com a cas especial, els funcionaris públics i determinats treballadors de l'administració. Perquè, tot i que s'afirmava que tots havien de complir constantment l'estàndard exigit, de fet, molt més alt que el mínim acceptat per al ciutadà mitjà, a la pràctica, això rarament passava. De manera que, per evitar escenaris estranys, els dispositius de signatura d'actitud personal adjunts a aquests homes i dones estaven manipulats perquè no tinguessin cap restricció o limitació. La qüestió era que, malgrat tot el fervor polític, certament una mica diluït amb els anys, en comptes de ser anomenada la Ciutat de l'Amor, la capital catalana s'havia guanyat el sobrenom internacional de Ciutat del Lladre Amic. Perquè, d'una banda, durant les seves activitats criminals, els delinqüents havien après fàcilment a presentar-se com a criatures gentils i cordials, si no ho eren abans, i, en conseqüència, les seves signatures d'actitud personal es mantenien perfectament vàlides independentment d'un historial complet de delictes. D'altra banda, la població que tractava amb aquests malfactors era menys propensa als conflictes o a les protestes per por de perdre els estreps i, per tant, posar en perill el seu passaport emocional. Així doncs, semblava que els infractors de la llei gaudien de l'avantatge d'una tolerància i un perdó inusuals. De fet, 20 anys després de la implementació d'aquest sistema de control del comportament integrat, la incertesa encara persistia entre el públic en general pel que feia als criteris i paràmetres utilitzats pels dispositius per avaluar el seu nivell d'amabilitat. Es tractava de factors físics? Freqüència cardíaca? Temperatura corporal i impulsos elèctrics cerebrals? Com es podia mesurar un concepte tan subjectiu com l'amabilitat? Estava relacionada una consciència benigna amb la capacitat d'un individu per comunicar-se i interactuar de manera delicada i atenta? Semblava obvi que no. Tota mena de delinqüents, criminals, estafadors, assassins, bandits, abusadors, assetjadors, violadors, xantatgistes, sabotejadors i moltíssims altres indesitjables continuaven vagant lliurement per la ciutat. I, tanmateix, individus eminentment amables, sincers, pacífics, fins i tot dòcils, es trobaven sotmesos a lectures mínimes, potser motivades per tendències depressives, insatisfacció crònica o melanconia innata. Es confonia llavors la felicitat amb l'amabilitat? I què passava amb els individus propensos als extrems? Doncs, aquells capaços d'alternar en un obrir i tancar d'ulls episodis de l'efecte més embafador amb la virulència més agra romanien tan tranquils, sense amonestació ni correcció. De tant en tant, es podien veure samarretes amb lemes com «La bondat em mata» als carrers. E12, Taulell 3, va sentir-se pels altaveus. «Vaja, al·leluia! Soc jo», va dir l'Èric, el seu company de banc. «Millor que hi vagi abans que perdi el torn». L'home va caminar cap al tercer taulell i es va asseure en una cadira. De seguida va començar a fer gestos ostensibles, tot i mantenint una certa compostura. Al cap de 10 minuts es va aixecar, agitat, i va tornar a la zona on havia estat esperant abans de ser cridat. «Sou l'Arturo, oi?», va preguntar l'Èric retòricament a l'home amb qui havia estat parlant abans. «Mireu, em diuen que hauré de quedar-me a casa perquè la meva puntuació actual de 5,01 no compleix el requisit mínim que, de fet, acaben d'elevar a 6 per Nadal, collons. Per cagar-s'hi.
Va continuar, sense esperar cap resposta. Així doncs, diuen, l'única cosa que em pot salvar del confinament durant aquestes vacances és trobar un avalador que cobreixi el meu dèficit. Sé que això és sobtat venint d'algú que acabeu de conèixer. Vull dir, hi estaríeu disposat? Perquè realment no tinc ningú més ni cap altra alternativa. Però, amic meu, va respondre l'Arturo amb aspecte abatut, em fa l'efecte que la puntuació de l'avalador també ha d'estar per sobre del llindar requerit i em temo que estic en la mateixa situació que vos. Merda! De debò, va murmurar l'Eric, mirant el funcionari que l'esperava al tercer taulell. Estic ben cardat. Quan les seves mirades es van trobar, l'oficinista es va assenyalar el canell per indicar que el temps passava, un gest completament anacrònic, ja que els rellotges de polsera havien passat de moda, fins i tot com a joies, dècades abans. No obstant això, era un d'aquells actes de mímica universals que havien prevalgut tot i representar una cosa obsoleta, com escriure a l'aire amb un bolígraf invisible per demanar el compte en un restaurant. El missatge era clar de totes maneres. Però quan l'Eric estava a punt de començar a moure's, es va sentir una veu femenina que provenia de la filera de seients que hi havia darrere seu. Ei, col·lega, endevina, va intervenir una noia alta i calba. No puc fer-te de valedora, però sé com resoldre el teu problema per sempre. Disculpeu-me. Mestressa, va dir l'home, amb un to escèptic mentre la mirava. Aquell paio d'allà m'està esperant i un no sé què. En el seu posat em diu que se li està acabant la paciència. D'acord, tu mateix, al cap i a la fi, és cosa teva. Ves, va afegir diligentment. Però un cop allà, si jo fos tu, consideraria demanar-li al Tete un formulari KD-160 i sol·licitar un permís d'ajuda psicològica. Què? Sí, senyor. No em diguis que ja ho has fet perquè no m'ho creuré. Ningú ho prova. Em sembla que ningú coneix el truc. I suposo que el paio tampoc t'ha esmentat aquesta possibilitat perquè, evidentment, als funcionaris no els importen una merda els problemes de la gent. Ara, deixem-ho clar, la culpa és teva per no conèixer els teus drets. Mestre, hauries de preocupar-te per conèixer la llei. Aleshores, estaries al tanto d'aquests permisos i sabries que tens dret a 2 cada any. És a la secció 13.5 de l'ordenança, per a la teva informació, va respirar profundament i va reprendre. Serà la teva millor opció. Ves-hi i presenta la sol·licitud. Ves-hi. Per descomptat, necessitaràs un certificat mèdic per justificar la teva sol·licitud. La ganga és que estaràs autoritzat a moure't mentre la teva sol·licitud està en curs. Veus? Hauràs salvat el Nadal. La noia va fer una pausa i va comprovar l'expressió facial dels 2 homes que l'escoltaven. Després va concloure. Com ja he dit fa uns instants, tanmateix, sé com resoldre la teva crisi per sempre. Per cert, això també va per a tu, Arturo, va aclarir la jove. D'acord, mestressa. De què es tracta l'assumpte? Va reaccionar l'Eric després d'escanejar el seu amic i el paio del tercer taulell, que semblava resignat i es preparava per invocar el seu següent client. Aquí no, va dir la noia. Seguiu-me. Llavors, la dona es va aixecar del seu seient i es va dirigir cap a la sortida de l'edifici governamental sense esperar ningú ni mirar enrere. Els 2 senyors van romandre asseguts al banc durant uns segons, immòbils, observant-la en silenci mentre s'allunyava. Finalment, la van seguir i, en arribar al carrer, van haver d'afanyar-se per atrapar-la, doncs ella ja havia recorregut uns 20 metres per la vorera. Els 3 van caminar junts en silenci, guiats per la noia misteriosa, fins a l'estació de metro més propera, Glòries. Van entrar a les instal·lacions de la xarxa de transports, van esperar un comboi i van completar el trajecte fins a l'estació de Plaça Catalunya, vigilant-se mútuament durant tot el trajecte, encara sense dir ni una paraula. A continuació, van caminar fins al pas de vianant subterrani. Allà, al centre mateix de la rotonda, la dona va tornar a parlar. D'acord, nois, aquí teniu el tracte. Va començar la jove. Puc augmentar la vostra puntuació de signatura d'actitud personal fins a 7,5 i fer-la permanent. Esdevé 100% funcional i absolutament indetectable contra els controls de consistència. I us preguntareu què significa 7,5 a la pràctica? Bé, evidentment, moviment sense restriccions i accés garantit a molts llocs bonics. A més, com a puntuador alt, i això és meravellós, nois, beneficis addicionals com ara exempcions d'impostos i cosetes d'aquestes que alegren la vida. Va explicar fent conyeta.
Bàsicament, és això el que hi ha. Digueu, doncs, us interessa o no. Els homes es van mirar gairebé coordinadament, incapaços d'evitar fer expressions facials estranyes. Aleshores, van escanejar subtilment al seu voltant mentre s'acostaven gradualment a la seva interlocutora amb un llenguatge corporal una mica més tens que en els moments previs. Val, un moment. És possible de debò? Va adoptar l'Eric. I, si ho és, quin és el preu? Què en treus tu de tot això, Ei, hòstia. Ets la Filofròsina, oi? Va afegir l'Arturo. Tia, creia que eres només una llegenda urbana. En aquell precís instant, ella també va tenir ganes d'inspeccionar al seu voltant, prestant especial atenció a les portes d'accés, els passadissos, les sortides i les vies d'escapament. No calia dissimular. Filofròsina en carn i ossos. Jo mateixa, va confirmar la dona. I sí, és perfectament possible manipular signatures. Pel que fa al meu guany en tot això, coi, com puc fer que sembli menys ingenu? Mira, és essencialment una qüestió de principis. Cada persona que recupera la possibilitat d'enfadar-se a voluntat és un triomf per a mi. Enfadar-se, protestar i pressionar els polítics és important quan ens fallen. I ho fan sovint, pel que fa al preu. Senzillament, hauràs d'utilitzar la teva llibertat. Bé, també seria ideal comptar amb tu per dur a terme accions de protesta. És clar, si et ve de gust. No obligo a ningú. Ves, va exclamar un d'ells. Llibertat, accions de protesta. Què t'empatolles amb totes aquestes ximpleries i el discurs idiota de salvadora de la humanitat? D'acord, a veure. Va interrompre l'altre amb un toc d'entusiasme. Almenys, explica'ns-ho, si us plau. Com funciona aquest pirateig? I per què 7,5 en comptes de 10? Quan cal esperar per a que funcioni? I què passa amb les actualitzacions oficials? Tenim alguna garantia? Es pot restaurar a l'original? Per a qui treballes? Qui mana? Qui remena les cireres? Va dir l'interrogador accelerant el ritme amb cada pregunta, arribant a subjectar el colze de la dona al final de la sèrie com a reacció espontània a la seva pròpia intensitat dialèctica. Molt bé, primer, deixa'm anar, va ordenar Filofròsina. Clar, ho sento. Es va disculpar el manso, obeint i deixant-la anar. Aleshores, la dona es va treure un sac amb cordó que portava a l'esquena, va remenar-hi a dins i en va treure una placa platejada. Després de repetir una mirada perifèrica, va mostrar l'artefacte metàl·lic als senyors discretament. Tan sols he de fregar aquesta làmina al vostre clatell durant 3 segons i l'increment s'haurà dut a terme. Pel que fa a la puntuació, posar-la a 10 seria delatar-se. Aixecaria sospites. I no volem que això passi, oi? Pel que fa al temps, funciona a l'instant, efecte immediat. Després, què més? Es va aturar, però va recordar de seguida i va continuar. Ah, sí, actualitzacions. No hi ha problema amb les actualitzacions ni amb res fins que el dispositiu físic no sigui substituït per un de nou. Garantia? Cap ni una. Us dono la meva paraula que funciona, i això us hauria de ser suficient. Però, per descomptat, si al capdavall us fa angúnia el tema, es pot revertir fàcilment al seu estat original. I, finalment, quedi clar que ningú em mana. Jo treballo per a tothom, treballo per a Barcelona. I això és el que hi ha. Si us agrada, bé, i si no. Tal dia farà un any. Tant l'Eric com l'Arturo van fer gestos d'acceptació posant-se a disposició de l'artista. Som-hi, doncs, va anunciar la Filofròsina, col·locant una mà amb la placa metàl·lica a la nuca del primer home i el palmell de l'altre al front. Compte, 1, 2 i 3. Fet. Què hi duus? A la mà, filla de la gran puta. Es va queixar l'Eric. M'has clavat l'anell al front o què collons? Ara és el teu torn, Arturo. Va continuar la noia, ignorant el comentari del company. Vinga, 1, 2, 3. Va comptar, coincidint amb el corresponent massatge al clatell i la pressió al front. Perfecte, la mare que la va parir. Va cridar l'Arturo. M'has fet mal, truja. Ja està, va proclamar, sense immutar-se, la Filofròsina. Procés acabat. T'has empassat l'am, mala puta, ets tu qui està acabada. Va declarar l'Eric, arrabassant-li la placa amb un moviment ràpid i fent senyals amb la mà aixecada al seu esquadró de guàrdies cívics perquè la detinguessin. Quedes arrestada.
El cercle virtual format per 6 goril·les en actitud agressiva va començar a estrènyer-se lentament a mesura que s'acostaven al trio. Al centre, la dona assetjada va girar el cap d'un costat a l'altre un parell de vegades per avaluar la trampa. Aleshores, va baixar el rostre i va fer un gest de reclam amb les mans, cosa que va provocar expressions de menyspreu tant per part de l'Eric com de l'Arturo. Val, a veure, va respondre la presa. Admeto que la vostra petita actuació a l'oficina del Departament d'Amabilitat ha estat força decent, però tot seguit us heu exposat de la manera més ximple possible. Principalment, perquè el transport públic està prohibit per a aquells que tenen menys de 6 punts, precisament, i vosaltres heu pogut entrar al recinte del subterrani sense cap problema, cosa que m'ha suggerit que teníeu immunitat de funcionari. Raona amb tranquil·litat. Com és que no sabeu una cosa tan bàsica, nois? Va preguntar amb un deix de befa en el to. La immunitat que us acabo de rebassar a tots dos, estimats. Ara els vostres dispositius han quedat inservibles. Per cert, podeu quedar-vos la placa com a record. El que importa és l'anell. A l'ordre de Filofròsina, objectes voladors rudimentaris de contenció, operats per un grup de persones que s'havien acostat furtivament a l'escena, van descendir sobre els membres de l'esquadra de la Guàrdia Cívica. Un cop sotmesos, la líder es va acostar a cada soldat i el va punxar al front amb el cèrcol màgic que duia al dit. Déu-n'hi-do, quin goig! 6 immunitats més. Moltíssimes gràcies, de debò, va agrair la dona. Ah, per cert, amb l'anell també us he injectat un immobilitzador de cavalls. Genial, oi? Esquivant obstacles, la personificació de l'amabilitat, la bondat i l'hospitalitat va desplaçar-se cap a la sortida, escortada per la seva banda de sequassos. Abans d'abandonar completament l'escena, però, es va girar per felicitar les festes imminents. Bon Nadal, bona gent! L'equip de suport va trigar un parell de minuts, tal com s'havia estipulat al pla de la missió, per evitar comprometre la credibilitat de l'operació. En arribar, van atendre la gent que es feia dir Eric, el líder de la unitat, administrant-li una substància per contrarrestar la droga entomada que el va espavilar gairebé a l'instant. A continuació, li van restaurar la signatura privilegiada. Després, el que havia adoptat l'àlies d'Arturo i els 6 soldats reduïts van rebre el mateix tractament rehabilitador. Merda, no m'esperava la injecció de verí paralitzador, va admetre l'Eric després d'exercitar la mandíbula durant una bona estona. La bandarra m'ha deixat una bona ferida al front. Arribats a aquell moment, l'enrenou habitual de la rotonda subterrània s'havia reprès. Sense més, el cap va ordenar retirada als seus companys per tal d'evitar revelar cap informació relacionada amb l'operació a algun activista encobert que rondés per allà. Discretament, tots van desaparèixer. L'Eric i l'Arturo van sortir a fora, on els esperava un vehicle de la Guàrdia Cívica. Capítol 2. Fera esmunyadissa. La tenim? Va preguntar el líder ja dins del laboratori mòbil. Com va la sincronització? Bé, l'enllaç és robust, latència mínima també. Va respondre l'especialista. De moment, tot està ajustat. I comportament com s'esperava? Dins del que esperàvem, sí. Va informar el tècnic. Només han passat 15 minuts, però sembla clar que la dona s'ensuma que l'atraparem tard o d'hora per què. Va continuar l'operador invocant diferents fonts d'informació visual. Veieu? Aquí i aquí? Com sospitàvem, ha intentat escapar de la xarxa pels llocs més obvis i s'ha tirat enrere. Fins i tot ha entrat a una residència privada. Hem comprovat l'adreça, res sospitós, cap antecedent. El més probable és que hagi estat una violació de domicili. Confirmació de lectura biomètrica contínua. Correcte. Doncs paciència. Paciència. Perquè el seguiment exhaustiu dels moviments de la dona no oferia cap mena d'emoció. Els seus itineraris diaris, principalment dins de la zona urbana de l'Eixample, Sant Martí i Ciutat Vella, semblaven erràtics i les seves interaccions amb la gent local eren inexistents. No obstant això, ocasionalment increpava i s'enfrontava a turistes per provocar-los. Si un visitant s'enfadava prou i era enxampat per un guàrdia cívic, podia perdre el permís de visita tot i haver pagat la taxa requerida. La resta del temps, passejava, vagant per carrers i parcs, i fins i tot passava llargues estones caminant per les platges, especialment la del Somorrostro. S'aturava unes hores, probablement per dormir o descansar, però mai al mateix lloc. Després, reprenia el seu vagar. I, en tot moment,
La seva signatura d'actitud personal es mantenia inalterada. En altres paraules, la vigilància estava resultant infructuosa. Així doncs, després del desè dia de vigilància, l'Eric va ser citat pel seu superior per retre comptes. «Res, senyor», va començar l'agent. I la meva sensació, si em permeteu dir-ho, és que estem perdent el temps amb aquest rastreig inútil. Ni tan sols la intel·ligència artificial ha estat capaç de trobar cap patró, ni amb el conjunt de dades que s'estan recollint in situ aquests dies, ni amb les dades recuperades d'abans de l'encontre. «Vinga, home, per l'amor de Déu! Què necessites?», va exigir el sergent. «Més temps, més gent, més què? Senyor, tinc 3 homes al carrer seguint-la i 3 més al laboratori revisant imatges, cobrint 24 hores», va explicar l'Eric. «Sincerament, no crec que sigui qüestió de personal o de passar una altra setmana vigilant-la. Ella n'és conscient. I els seus ajudants de fa 10 dies, hi ha hagut sort? Bé, de fet, van entrar a la ciutat com a visitants. Després de l'acció, van fugir, van marxar de Barcelona. Malauradament, tot el que tenim són els seus documents d'identitat falsos. Quin desastre! Doncs cap a on anem ara? Quina és la vostra proposta? Perquè això no es pot deixar així. Ja ho sabeu. Ho sé, senyor, va admetre el subordinat. Per això proposo que l'arrestem i obtinguem la informació a l'antiga. Senyor, vinga, va protestar l'oficial. De debò, nano, faré veure que no he escoltat el que acabo de sentir pel teu propi bé. Senyor, llavors només veig 2 opcions, arrest immediat o vigilància automatitzada. Va suggerir l'Eric. Però jo optaria per arrestar-la. Tenir un culpable és millor que no tenir-ne cap. No m'ho puc creure. Va rondinar el cap, emfatitzant la seva insatisfacció. Vinga, deixa'm veure tots aquests informes fútils que heu generat. Va exigir el sergent, després de deixar anar un llarg sospir. El subaltern va obeir l'ordre del comandant, mostrant visualment diversos punts de l'expedient davant d'ells dos i centrant-se en la secció d'anàlisi detallat. Què volen dir totes aquestes alertes descartades? M'ho pots explicar? Va exigir el sergent. Comportament sospitós aquí, aquí, aquí. Repetit 10 vegades mateix lloc, aproximadament mateixa hora. Una vegada i una altra. Què és això? M'estàs prenent el pèl? Per Déu, home. De veritat. Doncs senyor, aquestes alertes han estat degudament revisades. Va justificar l'Eric de seguida, manifestant certa agitació. Totes són similars. La noia s'atura un moment, recita uns poemes molt subtilment i continua caminant. L'informe mostra que tots provenen de textos de poetes antics com Miquel Martí i Pol, Salvador Espriu, Pere IV, Josep Vicenç Foix. I els versos no semblaven especialment rellevants, més aviat aleatoris. Però cap dispositiu de comunicació a prop, ningú al voltant d'ella. Hem suposat que deu estar interessada en tot això de la poesia. A veure, no hi ha ningú per aquí, a veure si és cert. Va repetir el superior amb incredulitat, manipulant les imatges a voluntat. Casualitat o no? Guaita, puges per aquesta paret i, ei, una finestra oberta aquí. Han escorcollat aquest espai? No, senyor, va confessar l'Eric, sentint el pes del seu lapsus. A veure, aquesta d'aquí. Va insistir el sergent. Oh, collons! Estic veient una reixeta a la maleïda vorera? Algun dels 3 agents que perseguien la noia ha mirat sota aquesta reixa metàl·lica? No, senyor. Visca el talent! Va rugir el sergent, suant de decepció. Espavila, cony, i guanya't el sou. Investigacions posteriors van revelar les principals connexions de la bandida. D'una banda, Filofròsina estava associada amb Eucleia, Eutènia i Eufema, i es creia que cadascuna controlava parts específiques del territori metropolità. En conseqüència, la primera era considerada la senyora de Sarrià-Sant Gervasi i Gràcia, la segona, la senyora de Sants Montjuïc i les Corts, i la tercera, la senyora d'Horta-Guinardó, Nou Barris i Sant Andreu. D'altra banda, se suposava que mantenia un vincle d'obediència, igual que les seves 3 companyes dels altres districtes, amb Bafest i Aglaia, una mena de màxims coordinadors de l'activitat insurreccional a la ciutat i objectiu principal de tota l'operació. Més tard, la Guàrdia Cívica no va tenir cap dificultat per controlar-los o arrestar-los. Ni els líders de l'organització ni cap dels seus presumptes col·laboradors immediats van oferir resistència.
No calia, ja que res del que van descobrir els agents podia incriminar cap d'ells, tots ells individus molt cautelosos. A més, les seves signatures d'actitud personal eren netes i robustes. Tanmateix, els detinguts eren ben conscients que haurien de passar 3 dies tancats a les cel·les de la Guàrdia Cívica tant sí com no. Sense càrrecs genuïns, tal era el període màxim permès per la llei. Per tant, aviat va quedar clar que l'únic premi que la Guàrdia Cívica obtindria de tota la cacera seria Filofròsina. Capítol 3. Cortesia del veí. Filofròsina, rendeix-te, va cridar l'Èric des d'uns 15 metres d'ella. El teu clan ha caigut, només quedes tu. Ja vaig escapolir-me de tu l'altre dia. Recordar la noia, sarcàsticament. Què et fa pensar que no tornarà a passar el mateix? La jove, que havia advertit tot just uns segons abans la presència dels guàrdies, va afanyar-se a invocar un dels seus drons d'emergència. Com que la seva posició en aquell precís instant era l'inici de la via laietana i l'objecte volador estava aparcat a la plaça d'Urquinaona, hauria d'esperar, va calcular, almenys mig minut per a que el dron recorrés la distància al voltant d'1 quilòmetre. Vinga, dona, deixa ja de tocar els pebrots, va suplicar l'Èric, fent evident la seva exasperació. Et tenim sota vigilància constant, no tens escapatòria. A més què? Va preguntar la Filofròsina, aguditzant la seva atenció. Potser tu ets qui ho té millor, va argumentar l'home. Vull dir, sembla que tens traça, coneixements tècnics i coses, ets intel·ligent. Per tant, no m'estranyaria que et volguessin reclutar en comptes de condemnar-te. Ja ho saps, el talent sempre és benvingut a tot arreu. Veig que no has entès de què va tot això, va dir, intentant guanyar uns segons. Si he passat anys lluitant contra un sistema que trobo injust i opressor, no començaré a treballar per enfortir-lo ara. No creus? Ni tan sols per evitar un càstig? Digues-me romàntica, però m'estimo més aferrar-me als meus principis fins a les últimes conseqüències, va declarar alhora que albirava la màquina voladora. Un cop va ser al seu abast, la noia va agafar els mànecs del dron en una maniobra acrobàtica perfeccionada gràcies a un entrenament exhaustiu, cosa que va provocar que els seus peus se separessin del terra amb una estrebada sobtada i guanyés ràpidament distància vertical. Filla de puta! Ràpid, engegueu el dispositiu inhabilitador. Va reaccionar l'Arturo, adonant-se que l'Èric s'havia quedat aturat, ben embadalit, amb la contorsió circensa de la dona. Vinga, hòstia! Abateu-la, encara que sigui llançant-li rocs. Per absurda que semblés la idea, un dels agents va arrabassar una maleta de mà a un turista que casualment era a prop seu i la va llançar amb tota la força que va poder cap a la figura voladora que s'allunyava. No només va fallar al blanc, sinó que el projectil improvisat va colpejar violentament un vianant al cap. La pobra víctima, un senyor de mitjana edat, no va sobreviure al cop. Truqueu una ambulància. Va demanar simplement al culpable mentre passava pel costat del cadàver. Aliens al malaurat incident, tot l'equip va córrer darrere l'ombra de la fugitiva propulsada, que es desplaçava pel carrer dels Agullers a una velocitat i altitud limitades pel pes extra. La van perdre de vista quan va girar la cantonada cap a la Basílica de Santa Maria del Mar, però no van deixar de córrer ni tan sols quan finalment van aconseguir engegar el mecanisme per desactivar el minitransport aeri. L'hem perdut de vista. Laboratori, va dir l'Èric, amb la veu esquinçada per la cursa. Digueu-me que encara la teniu a la pantalla. Afirmatiu, senyor, va confirmar el tècnic del laboratori mòbil. De fet, senyor, acaba d'aturar-se tot de sobte. El vehicle de la Filofròsina es va estavellar i la caiguda la va deixar amb contusions i una mica atordida. Va intentar continuar la seva fugida a peu, però el dolor li ho va impedir. Tot i això, va aconseguir arrossegar-se fins al fossar de les Moreres. Allà, una dona de mitjana edat li va agafar la cama per impedir que continués. Finalment, la Filofròsina es va rendir. «Que tens pressa, filla meva?», va preguntar a la senyora de mitjana edat amb un to familiar, com si la conegués de tota la vida. Poc després, el grup d'homes va aparèixer corrent en la distància. En topar-se amb l'escena, no obstant, van anar frenant-se gradualment fins a adoptar una marxa parsimoniosa amb la que gairebé arrossegaven els peus. Van continuar acostant-se a la fugitiva i la seva nova escorta. «Doncs sembla que s'ha acabat el bròquil, criatura miserable», va dir l'Arturo, esbufegant a causa de l'exercici físic. «Saps, no em va agradar gens el regal que em vas fer l'altre dia al front. O sigui que te'l torno», va anunciar l'Èric just abans de fumar una puntada de peu a la cara de la noia.
Aquí el tens. Ara estem en paus. Excepte l'Arturo, que romania concentrat en la dona, la resta dels seus col·legues es van disposar en una mena de cercle per controlar el perímetre i poder afrontar emboscades com la que havien patit a la rotonda subterrània. Tot i que semblava inútil, ja que gairebé no hi havia vianants per la zona. Aleshores, el cap d'esquadra va recollir la bossa de la dona i, després d'una inspecció superficial del seu contingut, la va lliurar al seu company. Després es va ajupir per immobilitzar la dona amb una mena de manilles, sent innecessàriament brusc. Va escorcollar la mossa sense cap mena de vergonya ni contenció i, finalment, li va treure l'anell màgic del dit. La Filofròsina, però, va girar la mirada cap a la dona de mitjana edat. Aquests pallassos, al cap i a la fi, només fan la seva feina. Però vos, que m'heu vist créixer en aquest barri, què teniu en contra meva? Sí, estimada, et conec des que vas néixer i ni un sol bon dia, ni un si us plau, ni un disculpeu, va respondre la senyora. És perquè sempre has estat una maleducada i una buscarraons i et mereixes que et posin al teu lloc. D'acord, senyora Garcia. Gràcies. Vinga, facis a un costat, va dir l'Arturo a la veïna. S'ha acabat la funció. Mentre els homes de l'Eric tornaven a portar a Filofròsina, l'activista, al carrer principal, la senyora de mitjana edat es va quedar mirant. Un moment, l'has anomenat pel cognom. Va adonar-se'n la detinguda a mig camí. Com és que la coneixes? Tanca la boca, truja. En realitat, la senyora Garcia va ser la responsable de l'avís rebut per la Guàrdia Cívica sobre les activitats de l'anomenada dama de l'Eixample, Sant Martí i Ciutat Vella. Evidentment, no els va dir res de la seva pròpia lucrativa xarxa per distribuir la píndola de l'amabilitat, una nova droga sintètica, inútil en tots els sentits excepte que augmentava temporalment tots els índexs d'amabilitat en la signatura d'actitud personal de qui la prenia. I, és clar, no estava ni oficialment aprovada ni era legal. Pots parlar? Algú va preguntar a la senyora Garcia a través d'un dispositiu de comunicació. Què mana? Problema de subministrament. Necessitem 100.000 unitats més per demà. Va exposar al seu subordinat. Què fem, patrona? Fum, fum, fum. Bon Nadal a tothom.